Bé, enseguida comencem. Benvolguts alumnes, professors i membres de l'equip directiu. La il·lusió i l'esforç de professors, alumnes i d'una mare, Marta Ramiro, ha fet possible que ens trobem ara sí a este magnífic saló d'actes del nostre IES Ramon Cid. Ramon Cid. Esperem que vos agraden totes les actuacions que els nostres companys han preparat per aquest dia que iniciem les esperades vacances de Nadal. Tindrem de tot: música, poesia, dansa i molta creativitat. Així que anem ja a començar el festival amb un fabulós conjunt instrumental de vent, fusta, metall, corda i percussió, que ens interpretarà una coneguda Nadala. Rebem amb un fort aplaudiment la nostra primera actuació del dia, obrint el teló amb la Nadala Deck of the Halls. Continuem amb una altra Nadala, però ara de les nostres terres i en valencià. Interpretaran la Nadala Baix d'una penyeta. Els nostres companys del taller de música, de l'íntegra i de segon d'ESO. Un fort aplaudiment per a ells.
carló. Els nostres companys han triat una dansa tradicional per a mostrar-nos la varietat del nostre folklore. Sabíeu que el País Valencià és una de les regions amb més riquesa musical d'Europa? La cimbolla és un cadú i el reclam, un tros de llanda i la pell de conill i la varilla és de canya. Així diu la lletra, però estigueu ben atents als passos. Això no és gens fàcil. Amb tots vostès, la cimbolla. que no hi pot faltar mai. És la marxa Radetzky, una composició orquestral de Johann Strauss, escrita a l'any 1848. Actualment, la marxa Radetzky deu la seva popularitat a que és la peça que conclou el concert d'any nou de l'Orquestra Filharmònica de Viena. Doncs bé, els nostres companys de segon han preparat una actuació amb percussió corporal que de segur que vos sorprendrà. Amb tots vosaltres, la marxa Radetzky.
situació molt suau i delicada i necessitem que estigueu en un absolut silenci. Obrim el teló per al conte de les 4 espelmes de l'Advent. El último domingo de Adviento, y en la casa lucían las 4 velas de la corona de Adviento, colocadas sobre la mesa del comedor como cada año. Ya era tarde, y en ese momento reinaba un silencio absoluto en el cuarto, y tal era el silencio que se podía oír hablar, aunque muy bajito, a las velas. La primera vela, la que más tiempo llevaba ardiendo, lanzó un profundo suspiro y con tristeza dijo: Me llamo Paz. Mi luz brilla, pero los hombres no viven en paz. Ellos no me quieren. Y la vela empezó a perder poco a poco intensidad, hasta que terminó apagándose. La segunda vela dijo entonces: Yo soy la B, pero veo que aquí estoy de más. Los hombres ya no creen más que en cosas materiales y en los diocecillos del momento. Ya no tiene sentido que sigan encendidas. Y poco a poco se fue apagando. La tercera vela dijo con voz mustia y apagada: Yo soy el amor y ya no tengo fuerzas para seguir luciendo. Los hombres me han echado a un lado. Solo se fijan y piensan en sí mismos, y no en los demás. Y al momento también se apagó. Entonces se oyó decir a la cuarta vela con voz tranquila, firme y segura, al ver al niño con lágrimas en los ojos y a punto de llorar: No tengas miedo. Mientras yo luzca y esté encendida, nada está perdido. Pues podremos encender nuevamente las otras velas, pues mi nombre es Esperanza. Entonces sonrió el niño y, cogiendo una cerilla apagada que había encima de la mesa, la acercó a la vela encendida, la que se decía llamar Esperanza, la prendió y, acercándola una a una a las otras 3 velas, consiguió que todas volviesen a arder y lucir, quizás con más fuerza y brillo que antes. Así que recuerda, cuando las cosas nos van mal y parece que no hay solución a los problemas, hemos de tener confianza en nosotros mismos. La esperanza siempre estará a nuestro lado.
I en tot festival de Nadal han d'aparir-se uns reis, el d'Orient. Les nostres companyes de segon d'ESO ens llegiran un poema que ens parla d'ell. Les acompanyaran amb música en directe uns grans instrumentistes. Un fort aplaudiment per a ells. Del lejano oriente vienen tres camellos. Melchor y Gaspar van los primeros, detrás Baltasar en el más pequeño. Uno trae juguetes, otro caramelos, y el más chiquitito solo lleva sueños. Hasta un pobre establo les llevó un lucero, y allí en un pesebre al niño Dios vieron. Del lejano oriente vienen tres camellos. Melchor y Gaspar van los primeros, detrás Baltasar en el más pequeño. Melchor le da un tren, Gaspar caramelos y el buen Baltasar le entrega sus sueños. Y el niño sonríe y dando un bostezo se pone a soñar con dulces y juegos. Del lejano oriente vienen tres camellos. Melchor y Gaspar van los primeros, detrás Baltasar el más pequeño. És que els nostres companys són uns artistes. I parlant d'artistes, no vos podeu perdre la següent actuació. És una de les més animades del matí. Els nostres companys han preparat una Nadala de les modernes i amb molt de ritme. Els rebem amb tots nosaltres. All I want for Christmas is you.
llurs amics. A molts feia molt de temps que no els veia. Els espera una nit entranyable. És una nit màgica. És la nit de Cap d'Any.
aplega al seu fill. Com a cloenda, cantarem tots la Nadala d'Elies Ramon Cid. Nadala on demanarem per a que es complisquen els nostres desitjos en el nou any. Molts teniu la lletra, així que animeu-vos a cantar. Si sumem totes les veus, de segur que es compliran els nostres desitjos. Per la nostra part, desitjar-vos uns bons Nadals i millor 2015. Ale, a cantar! Give him all my love, that's all I do. And if you saw my love, you'd love him too. I love him. He gives me everything, and tenderly the kiss my lover brings, he brings to me.